Biar i les seues històries. Derrota espanyola a la primera batalla de Castalla, 21 de juliol de l'any 1812. Pinzellades sobre el general en cap de l'operatiu espanyol, O'Donnell, i el brigadier Rafael Santiesteban, comandant de la cavalleria espanyola. Després de la derrota de les tropes espanyoles per les franceses, primera batalla de Castalla, 21 de juliol de l'any 1812, al comandament del general en cap interí del segon i tercer exèrcit de Múrcia, José O'Donnell Anetham, va néixer a l'any 1768 i va morir al 1836. Es va obrir un procés de recerca per conèixer les causes d'aquesta derrota, ja que les forces espanyoles doblaven en nombre a les enemigues. Fins a la finalització del procés, a mitjans de l'any 1814, el general O'Donnell va passar a manar la reserva de l'exèrcit que s'estava formant a l'illa de Lleó, a Cadis, i el brigadier Rafael Santiesteban, comandant de la cavalleria espanyola, ho van posar a la picota, ja que el general O'Donnell l'acusava d'aquesta derrota en no haver atès les seues ordres i no haver acudit a temps per recolzar en la seva cavalleria en el moment més crucial de la batalla. El veredicte va ser de innocent per al general O'Donnell i d'amonestació al brigadier Santiesteban, el qual ja s'havia defensat amb el seu manifest sobre les contradiccions de les ordres rebudes. Poc després va morir. Es diu que de pena, altres que es va suïcidar. De la lectura del dit manifest i de l'aportació d'Arnedo Lázaro sobre aquest tema a la revista Villena de l'any 2012, intentarem donar unes pinzellades sobre les ordres contradictòries i conèixer les maniobres de les unitats, divisions, batallons, cavalleria, esquadrons, regiments d'artilleria i soldats que componien l'exèrcit espanyol. El general en cap interí del segon i tercer exèrcit, O'Donnell, 11.000 infants i 1.000 cavalls, va redactar per al cap de l'Estat Major unes instruccions reservades a 18 de juliol de l'any 1812, en què detallava les operacions. El dia 10, el brigadier al comandament de la cavalleria espanyola, Rafael Santiesteban, comandant de la segona secció de cavalleria, va rebre unes ordres comunicades pel cap de l'Estat Major en què es detallaven el seu paper en les operacions del dia. El dia 20, a les 11 hores, O'Donnell va signar l'ordre general de l'exèrcit del 20 de juliol i les va enviar als caps en comandament en columnes. El dia 21 es va combatre a Castalla, produint-se la derrota dels espanyols i les conseqüències. O'Donnell va passar a la reserva i a Santiesteban el van posar a la picota, obrint l'exèrcit un procés per esclarir els fets. El brigadier Santiesteban, i complint ordres, va sortir a la seva cavalleria de Monòver a les 18 hores del dia 20, arribant a Villena a les 2 hores del 21, després de situar la seva cavalleria entre Sacs i Villena, a la dreta de la carretera 762, Genets, 3 cossos de cavalleria, primer i segon provisional de dracs, el segon provisional d'hússars, formats per 11 caps, 19 capitans, 63 subalterns, 76 sergents, 26 trompetes i 572 entre caps i soldats, amb els seus corresponents cavalls i 2 canons de A8. A les 2:30 hores va avançar la seva guerrilla d'infanteria i cavalleria per reconèixer els francesos de Biar, situant d'escoltes a mitja llegua de Biar, uns 2.900 metres. Va constatar que les avançades franceses s'havien retirat a l'interior de la vila.
4 a 5 hores, li van comunicar que els francesos eren uns 400 genets del 24 de Dracs i 3 companyies del 7è de línia, 300 infants o més. De complir amb les ordres rebudes, no podria ser a Castalla la matinada del dia 21, tenint en compte de la foscor, el terreny i la superioritat de l'enemic. Poca cosa més podia fer. Ara bé, a continuació els francesos van evacuar Biar amb el més gran dels sigilis. Van bloquejar el port de Biar a dreta i esquerra i els dracs van quedar a l'espera ocults en un olivar d'Onil. Aparentment, els espanyols de Castalla van confondre els dracs francesos amb la cavalleria de Sant Esteban i a l'interí els francesos van carregar contra l'ala esquerra juntament amb part del regiment de coraceros pel centre i els espanyols van ser atropellats. Sant Esteban, en tenir notícies que els francesos havien evacuat Biar en direcció a Castalla sobre les 6 hores, va avançar les seues guerrilles i va entrar al poble. Va pujar el Congost i al port va suposar que li estarien esperant els francesos, que ja s'havien marxat. Una vegada agafat el port de Biar, Sant Esteban va observar que el foc havia cessat a Castalla i només se sentia perivi, veient l'enemic possessionant el camp. Baixant cap al pla, va saber de la derrota i es va retirar a Villena, en què a les 15 hores va escriure una carta a O'Donnell, pròdiga en detalls. La va signar al camp de Villena a les 3 de la vesprada del 21 de juliol de l'any 1812. En un altre apartat continuarem aportant més dades sobre la derrota de l'exèrcit espanyol a la primera batalla de Castalla de 1812, entorn a les figures dels 2 militars sobre els quals van caure les culpes d'aquesta derrota, el general en cap de l'operatiu espanyol i el comandant de la cavalleria, el brigadier Rafael Sant Esteban. Biar, any 2000. Fonts: Llibre de festes de Biar i Revista anual de Villena, any 2012. Manifest del brigadier Sant Esteban. I, com no, la nostra benvolguda Wikipedia.